ens ha ajudat també a poder veure altres escoles, no només de la nostra zona, perquè està, aquest projecte està obert, i altres escoles de tota Catalunya en aquest moment ja estan participant. Clar, això fa que hi hagi un creixement molt positiu, molt enriquidor, els mateixos alumnes s'ajuden entre ells, els mateixos alumnes d'altres centres es visionen, inclús després es poden arribar fent Hangouts, Skype, FaceTime, doncs ens podem fusionar i fer videoconferències, podem posar les coses en comú i així anar evolucionant els nostres projectes. I això els hi ha encantat, els ha fascinat.